Sí, aviam, aquestes fotografies les vaig localitzar fa uns anys enrere, a Prats de Molló, tal Jean-François Lis, que el seu avi era el farmacèutic de Prats de Molló i durant els dies de la retirada el farmacèutic de Prats de Molló doncs, va agafar la càmera de fer fotos i es va dedicar doncs, a fer un reportatge doncs, de tots aquells dies del succés d'aquell desastre que hi va haver durant els dies de la retirada, tant a la població doncs, de la part espanyola, diguéssim, de Camprodon ja cap a dalt de la frontera, com hi ha un punt on passar la frontera i arribaven a Prats de Molló. O sigui, llavors jo preguntant a la gent de Prats de Molló a veure si hi havia alguna fotografia o alguna cosa de l'època, van adreçar a casa d'aquest senyor, en Jean-François Lis, i llavors aquest senyor, molt amablement, em va deixar tots els negatius, em va dir, guaita, jo et deixo els negatius, els rebel·les, fes el que vulguis, vaig donar aquestes fotografies i ara, fa poc, amb l'Ajuntament de Camprodon, vam estar parlant, doncs, seria interessant fer aquests relats, aquestes fotografies i explicar una mica doncs, tots aquests successos que hi van haver que la gent, bueno, que arribi als ulls de tothom el que van ser aquests dies tan tràgics de la retirada.